Vinga, va, que anem a firmar el gol. Vinga, el gol a favor del Barça, lògicament. A veure si fotré un disbarat jo també. Aquest equip és capaç de marcar un gol. El Barça? No, que no diguis això, Llorenç. A tu, ara farem el primer gol al Barça. Va, dona-la als collons. Va, ara. Vinga, ara. Sí, ara. Ara.